L'inici està pres d'una cançó inacabada de Paul McCartney i de seguida entra la veu de Ringo Starr, repetint les paraules Number 9, Number 9. Parlem de Revolution 9, un dels temes més peculiars dels conegudíssims Beatles, i que trobem al seu àlbum blanc, una de les joies de la banda. Number 9, aquesta sentència es repetirà durant tot el track, com una mena de motiu principal i acompanyat per sons en revers, converses, sense a priori cap mena de sentit, crits i safareig, confeccionant una mena de collage sonor enrevessat però coherent. La mescla d'aquest tema, Revolution 9, va ser realitzada en directe amb més de 100 cintes i gravacions de veu. Sens dubte, una de les principals mostres de música concreta que ens ofereix la banda, seguint la tècnica del collage que tan de moda estava en l'època de la tape music. Es nota prou el seu contacte amb la música concreta de Schaffer o de John Cage. Escoltem a continuació l'inici de la peça. Number 9, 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 number 9. This was on an Air Force, as big and scary as a I saw. It was always umpteen tugs of Humpty Dumpty you'd find us. Yep, did he leave the peak district intended to pay for? Of course he did it after a little thought. Comencem el programa d'avui dedicat a estils i corrents musicals que s'escaparen de les sales de concert. Gèneres i grups pioners que varen ser l'excusa per a moltes tribus urbanes que sorgiren durant les dècades dels 60 als 80. Grans bandes que van fer llegenda i altres que han passat desapercebudes per a la història de la música i que avui venim precisament a posar sobre la taula. Així és. Parlarem, doncs, de molts estils, des del pop-rock més sesentero dels Beatles fins a grups que han caigut en l'oblit de la història, passant per tendències com la psicodèlia, el punk, el krautrock... Un moment. Tot això sembla molt interessant, però què tenen en comú tots aquests grups i estils que anem a mencionar? Bé, és cert que a priori els Beatles i, per exemple, el punk són estils prou separats, encara que convergeixen en èpoques similars. I encara que aquestes dècades suposen un boom per a la indústria de la música, amb una infinitud de gèneres i subgèneres que apareixen al panorama musical, avui només ens pararem a escoltar uns quants. Exactament. Ens aproparem en especial a aquells artistes i aquelles bandes que van experimentar amb músiques de nova creació, fent fusió amb corrents, entre cometes, d'avantguarda, que es trobàvem a l'ordre del dia durant aquestes dècades. Microcosmos. Hola, què tal, persones? Benvingudes a Microcosmos, un espai per a la música dels nostres temps, així en la UPV Ràdio. A la producció, com sabeu, està Sari Zorio i als micròfons David Leal, un servidor Mario Torres Mas, i avui està la persona que ha escrit el guió d'este programa, Jum Martín. David, Jum, benvinguts. Hola, bones. Bones, què tal? Benvinguda al programa per primera vegada, esperem que no siga l'última, Jum. A vosaltres vos recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials on trobareu més informació, actualitat, notícies i els programes a la carta, Instagram, Twitter, Facebook, @microcosmos047 i al YouTube i a iVox al nostre canal Microcosmos. També ens podeu escoltar a través de la 102.5 de la FM si esteu a València Capital, a través de radio.upv.es on teniu els programes a la carta i a través de l'aplicació gratuïta UPV Comunica per als vostres smartphones, tablets i segur que
televisors intel·ligents, igual també està per a d'això. Bé, interessant aquesta introducció, però jo crec que els nostres oients d'Existir estaran preguntant-se de què anem a parlar avui, no? Turn off your mind, relax and float down stream. This is not dying. This is not dying. Lay down all thoughts, surrender to the void. It is shining. It is shining. Yet you may see the meaning out within. It is being. It is being. Bé, doncs, acabem d'escoltar Tomorrow Never Knows, de l'àlbum Revolver dels Beatles. Podem dir que a partir de l'àlbum Rubber Ring, que van treure en el 65, va ser quan la banda abandona aquest pop dolç i un tant nyonyo per alguns per endissar-se en un terreny un tant més experimental. Sí, de fet, en aquests anys trauran alguns dels discs més reconeguts com el disc blanc que hem estat escoltant abans o l'emblemàtic Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band, que per cert, si rebusquem entre tots els personatges que apareixen a la portada del disc, trobarem amagaet el nostre estimat Stockhausen. I és que, sens dubte, era un dels referents de la banda. Bé, i després d'introduir el programa d'avui amb un dels grups més coneguts de la història, passarem a l'extrem contrari, amb The United States of America. Aquesta agrupació va sorgir en el 68, amb la publicació del seu únic àlbum, que rep el nom de la pròpia banda. El disc conté una vintena de cançons que s'hibriden i entrellacen unes amb altres com si d'una estranya obra total es tractaren. Els líders de la banda, Joseph Baird i Dorothy Moscovitz, que els dos eren parella, per cert, són en certa manera els responsables del característic so de The United States of America, ja que els dos componien conjuntament les cançons, a més de que Moscovitz era la principal cantant. I bé, Baird, de fet, era compositor de formació acadèmica i això es notava prou a la seva música. I no només això, també cal remarcar que Joseph Baird va estudiar composició amb ni més ni menys que John Cage i Morton Feldman. Sí, de fet, ell mateix afirma ser l'últim alumne de John Cage. Poisonous gardens, lethal and sweet, venomous blossoms, choleric fruit, deadly to eat, violet nightshades, innocent bloom, omnivorous orchids, cautiously wait, hungrily loom. You will find them in her eyes, in her eyes, in her eyes. You will find them in her eyes, in her eyes, in her eyes. Petrified willows, twisted and brown, carrion swallows, wait in the wet, darkening ground, withering shadows, quietly grow, potently breathing into a spectacular cloud. You will find them in her eyes, in her eyes, in her eyes. You will find them in her eyes, in her eyes, in her eyes. Lemon spectacles, dissident play, tasting of their good, dancing by night, dying by day, blackening mushrooms, drinking the rain, sinister night blooms, look at the dawn.
Acabem d'escoltar The Garden of Early Delight, quart tema de l'àlbum. No obstant que podem encasillar la seva música com una mena de rock experimental amb tints psicodèlics, trobem que Bird ve de l'escola Fluxus. Que, recordem, Fluxus és eixa corrent artística dels anys 60-70 que d'alguna manera aboga per desinstitucionalitzar la música i crear un poc de fusió d'estils, no? Trencar un poc aquesta barrera entre música, pintura, literatura. Sí, així tot, podríem dir que la seva formació mai va estar limitada a un gènere concret, ja que durant la seva estància a Nova York, a inicis dels 60, no només va estudiar amb Cage i Feldman, sinó que també es va apropar a l'escena del jazz. Com podem observar, la multidisciplinarietat va ser un fet que va marcar la trajectòria de molts músics experimentals de l'escena del rock, que encara que s'emmarcaren en aquest gènere, mai es varen limitar a un sol estil o una sola vertent. Exactament, i això és un fet pel qual també destacaria el grup que anem a tractar ara, els alemanys Can. Els escoltem amb un fragment d'un dels seus temes més coneguts, Paper House. Encara que hem dit que la multidisciplinaritat i la fusió d'estils és la marca de la casa, a Can els podem encasillar dins del gènere del krautrock. Però, i què és això del krautrock? Bé, el krautrock és un gènere quasi exclusivament alemany. De fet, el terme kraut, que en català significa col, és un nom que s'utilitzava durant la Primera i Segona Guerra Mundial per a referir-se de manera despectiva als alemanys. El rock de la col? Col de menjar, vols dir? Sí, així és. De fet, en un intent per renovar el nom a un de més seriós, li provaren denominar Kosmische Musik, música còsmica.
però no ha calat tant com krautrock. Bueno, i deixant de banda anècdotes, podem dir que el krautrock com a tal és una vertent del rock experimental que neix a l'Alemanya de finals dels 60, en un intent de renovació cultural per part de generacions més joves d'una Alemanya que estava dominada pràcticament per les influències que venien dels Estats Units i l'èxit, entre cometes, del Pla Marshall. Es presentava com a un nou moviment contracultural i jove. Dins d'aquest ventall de possibilitats que va ser el krautrock, s'aconglomeren artistes provinents tant del rock progressiu com la psicodèlia, la música d'avantguarda, el jazz fusió o la música electrònica. I durant estos anys sortiren a Alemanya dos centres principals dins de l'escena del krautrock. L'escola de Berlín amb grups com Tangerine Dream i la de Düsseldorf, amb un so molt més rítmic com el de Kraftwerk, Faust, Neu o els propis Can. I molts dels grups de l'escena del krautrock van seguir també l'estela de l'Elektronische Musik, o l'escola de la música electrònica alemana, i la figura de Stockhausen, considerant com un símbol de renovació cultural, signe d'identitat de la modernitat i l'avantguarda alemana. I és que, de fet, dos dels integrants principals de Can, Irmin Smith i Holger Zuckai, van ser alumnes de Stockhausen. Bé, i seguint per la zona de països de centre Europa, ara ens anirem un poc cap als Països Baixos, més en concret a la ciutat de La Haia, on en el 64 neix la banda Groep 1850, considerada a dia d'avui un dels grups de psicodèlia i acid rock més originals i innovadors del moment. Escoltem el seu single, Mother No Head. Who is crying? Who is dying? She is mad. She is sad. It is Mother No Head. It is Mother No Head. She is dead. She is dead. Bé, imagine que ja vos haurà cridat l'atenció la reinterpretació que fa la banda de la coneguda cançó popular Frere Jacks. No només destaca la crudesa de les lletres mesclat amb eixa cançó popular reharmonitzada i cantada per un cor, sinó també el fet de que no és la primera vegada que trobem el Frere Jacks passat al mode menor. Sí, bé, Mahler, en el tercer temps de la seva primera sinfonia en re menor, ja ens presenta aquesta famosa melodia popular en mode menor. Es tracta, doncs, d'una cita a Mahler, o més bé podríem dir que és un sample del sample que Mahler ja va fer en el seu moment, com parlàvem en el programa aquell sobre els samples, no? Bé, això amb certesa no ho sabem, però imagine que coneixerien el que Mahler ja havia fet, ja que la coincidència és prou òbvia. També és interessant analitzar el tractament del tema en diferents seccions de la cançó, ja que a l'inici i a les estrofes en general trobem, com ja hem comentat, el tema del Frere Jacks en mi menor. Però quan arriba al pont entre estrofa i estrofa, el tema modula sol major, encara que en realitat no acaba de ser sol major. Ah, no? I aleshores què és el que és? Doncs quan entra el pont, l'harmonia que està utilitzant tota l'estona és la pentatònica de sol, però reconeixem com a sol major sense que aparega en cap moment el fa sostingut, ja que el nostre cervell reconeix el tema original, que està en major. I el punt està en el moment en el que entra la veu principal, que entona una melodia contraposada al tema, on apareix el fa natural, indicant-nos que realment està utilitzant una escala mixolídia. Aleshores, en cap moment acabem d'escoltar la cançó en el mode original.
Bueno, és un ús prou senzill dels modes, però que, sens dubte, li dona un puntet a aquesta harmonització del frechaques. Sí, que per a qui no estigui molt familiaritzat amb els modes pentatònics i mixolídics... Anem a intentar aclarir-ho. Sí, el que volem dir és que realment les notes més característiques de l'escala de sol major, aquelles que ens deixen clar que es tracta de la tonalitat precisament de sol major, doncs no estan, o directament estan modificades com el fa, que hauria de ser sostingut, i no apareix sostingut. Bé, aclarit això, més o menys, i continuant i per seguir un poc amb l'estela del rock experimental, ens anem ara a 1964, on naix un dels grups que més influència han tingut en la història del rock. Sent una de les principals inspiracions per a artistes de la talla del gran David Bowie o la coneguda com madrina del punk, Patti Smith, The Velvet Underground debuta en l'any 67 amb el seu homònim de la mà de la cantant Nico. Des del principi trobem a The Velvet Underground com un grup excèntric i trencador per a l'època. En un context on la cultura hippie i la psicodèlia estan a l'ordre del dia, The Velvet proposa un so ple de crudesa, soroll i distorsió, convertint-se també en referent per a les músiques cultes de la vertent saturacionista de finals del segle XX. Per altra banda, les lletres també els converteixen en un símbol de contracultura, parlant de temes com sadomasoquisme, travestisme o addiccions a les drogues dures. Sens dubte, temes que generen prou controvèrsia si ho comparem amb l'esperit hippie que dominava la tendència cultural del moment. De fet, John Cale, un dels dos líders de la banda en els seus inicis, tenia una formació acadèmica i, de fet, va participar junt amb molts altres pianistes com John Cage en el 1963 en eixe marató de 18 hores d'interpretació de l'obra Vexation d'Eric Satie. I encara que els principals components pels quals es reconeix la banda van ser els seus fundadors, Lou Reed i John Cale, la presència femenina no va faltar en aquest quartet, cosa que també sorprèn si comparem amb altres famosos quartets de rock de l'època. Sí, de fet, la figura de Maureen Tucker no va passar desapercebuda en cap moment. Ella era la baterista i la seva excèntrica manera de tocar la bateria en masses en lloc de baquetes li va donar a la música del grup un son molt personal i proper a músiques tribals, junt amb recursos com pedals d'una nota que recorden els drons. I tampoc cal oblidar els inicis de la banda amb la cantant Nico, una incorporació que va proposar Andy Warhol, qui era el seu mànager en el moment i que va donar com a conseqüència el disc més reconegut i brillant de la banda, el seu homònim debut, del que ja hem parlat abans, que imagine que tots tindreu en ment per la famosa portada del plàtan groc dissenyat per Warhol. I d'aquest àlbum és la cançó que anem a escoltar a continuació, Venus in Furs. Pedals de quinta en els violins que, si bé recorden a eixos drons de les músiques orientals que hem parlat abans, amb una percussió d'una aura tribal i cert component de saturació en l'ús de les guitarres elèctriques, tot això acompanyat per una lletra arriscada que parla de sadomasoquisme d'una manera tan explícita com poètica. Kiss the boot of shiny, shiny leather. Shiny leather in the dark. Tongue the thongs, the belt that does await you. Strike, dear mistress, and cure his heart. Severin, Severin, speak so slightly. Severin, down on your bended knee. Taste the whip, in love not given lightly. Taste the whip, now bleed for me. Bé, i si parlem de rock i músiques de nova creació, tampoc es podem deixar a un dels referents de la matèria, Frank Zappa. Entre els seus àlbums en solitari podem trobar grans joies del rock progressiu, el jazz fusió i l'experimentació, com Hot Rats o Apostrophe, o inclús obres de gran format interpretades ni més ni menys que per l'ensemble intercontemporani, com les que trobem al disc Boulez Conducts Zappa. Un moment.
Pierre Boulez dirigint a un grillat del rock, amb lo purità que era. Sí, sí. De fet, baix aquesta apariència de hippie desmelenat i pelut, Zappa era un compositor molt exigent amb la seva música. I encara que les males llengües el jutjaven en l'argument de que la seva música i les seues lletres incitaven al consum de drogues, Zappa sempre va rebutjar l'ús d'aquestes i, més encara, fins i tot, prohibia als músics de la seva banda consumir-les mentre estigueren tocant o pujaren a un escenari, ja que considerava la seva música un exercici complex d'interpretació i que requeria l'atenció desperta dels 5 sentits. Això quan estaven en l'escenari. Quan baixaven ja no podem prometre res. Però bé, tornant a la seva producció musical. És que este home ha fet tantes coses que no sé ni per on començar. Podríem dedicar un programa sencer a parlar d'ell i ens quedaríem curts. I tal vegada en algun moment ho podem fer, per què no? Sí, mira, tu ves apuntant per a la temporada que ve, que ara en aquesta temporada ja no ens dona de ser. Sí, bueno, però en el programa d'avui tractarem en especial l'etapa del músic junt al grup The Mothers of Invention. Aquests comencen en el 64, quan Zappa s'uneix a la formació ja existent de Soul Giants, i és en aquest moment on passen a anomenar-se The Mothers of Invention. 2 anys després publiquen el seu primer àlbum, Freak Out, un treball totalment conceptual i de les primeres peces de rock experimental del moment. A més, Freak Out es caracteritza per posar sobre la taula molts elements compositius i narratius que representarien a Zappa durant tota la seva trajectòria artística posterior, com la sorna i la sàtira a les seues lletres i un ús de tímbrica molt personal, amb prou de dificultat tècnica també a les cançons. Un any després arriba Absolutely Free, segon àlbum de la banda, i al següent, el tercer, We Are Only In It For The Money. Així Zappa es torna a clavar en tots, en l'esquerra i en la dreta, i sobretot amb els hippies i el món de la psicodèlia. Amb una portada que parodia el Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band que els Beatles acabaven de traure, afirmant amb lletres ben grans que nosaltres només estem ací pels diners, en referència a l'afamat quartet. Escoltem ara un fragment de Mother People, d'aquest tercer àlbum. Do it again, do it again. We are the other people, we are the other people, we are the other people, you're the other people too. Find a way to get to you. Do you think that I'm crazy? Out of my mind? Do you think that I creep in the night and sleep in a phone booth? Bé, ens deixem molts grups, temes i corrents musicals per tractar, però no podem acabar el programa sense parlar de 2 gèneres que van marcar la diferència durant els 60 i els 70, que són les etapes en les que ens estem movent. La primera corrent seria la psicodèlia, que ja hem tractat en certa manera amb els Beatles o el so àcid de Groep 1850 o inclús de Velvet Underground podríem considerar que explora a vegades aquest so. Els Beatles, encara que no són explícitament rock psicodèlic, van ser els responsables d'introduir este so dins de la cultura popular. Ja hem escoltat a l'inici del programa Tomorrow Never Knows, on, per exemple, podem veure tota aquesta herència psicodèlica amb l'ús de drons i sitars i aquests sons estrets de les cultures orientals. No podem dir que la psicodèlia siga com a tal un gènere amb unes característiques musicals concretes. Més bé, podem entendre-ho com un compendi de músiques populars que van confluir entorn a la cultura de la psicodèlia, les drogues i aquest tipus d'experiències allà cap als finals dels 60. Sí, de fet, dins del marc de la psicodèlia trobem des de funk a jazz o folk, fins i tot hip-hop, techno, trance i altres gèneres d'electrònica. Espera, que anem a parlar també de techno i house i tots aquests estils? No, a veure, està clar que la psicodèlia i les drogues van de la mà, però el tema de la ruta del bacalao millor ho deixem també per a la temporada que ve. Bé, bromes a part, dins del marc de la psicodèlia trobaríem grans grups que van experimentar en la recerca de noves sonoritats. I com no tenim tot el programa per ficar tots els àlbums i cançons i grups que vos ficaríem, recomanarem uns quants que considerem essencials i que vos instem a que aneu a escoltar-los. Alguns més coneguts i altres no tant. Bé, i si voleu un so més proper al jazz rock, ja que estem de sortit, com el de la Mahavishnu Orquestra, tenim 2 bandes poc conegudes però molt interessants per a recomanar-vos. Per un costat, Affinity, amb el disc que rep el mateix nom, que és del 70. I per altre, la peculiar banda All After,
amb el seu únic disc també homònim que van treure en el 69 i que, si no m'equivoque, estem escoltant ara mentre parle. Més en la línia del folk, trobem a bandes com Spirogida i el seu àlbum Bells, Boots and Shambles de l'any 1973, o el guitarrista de jazz Gabor Szabo, conegut per experimentar amb la fusió i aportar nous colors i sons a partir del seu folklore hongarès. I, com hem dit abans, no ens volem anar sense comentar dos corrents musicals de l'època. La primera, com ja hem dit, la psicodèlia, i la segona, encara que podem dir que entra de vegades dins del marc de la psicodèlia, és el denominat so Canterbury, que té les seues característiques pròpies i la seva història. El so Canterbury, o l'escena de Canterbury, s'entén com aquells grups que sorgeixen dins de l'escena britànica a finals dels 60 amb un rock progressiu o jazz rock amb pinzellades psicodèliques i que acaben desenvolupant un so molt personal. Grans bandes com Caravan, Soft Machine, Camel o Nucleus. Òbviament, el rock progressiu, que no l'hem tocat massa al programa d'avui, he de dir, no es limita només a bandes britàniques, però sí que és cert que Canterbury es converteix en una mena de centre musical potent per a aquest gènere. Ara bé, fora de Canterbury trobem també grans grups de rock progressiu i amb molta tendència a l'experimentació, com els arxiconegudíssims Pink Floyd o King Crimson o Emerson, Lake and Palmer. I encara que ens encantaria ficar-vos els millors temes de tots ells, vos deleitarem i per acabar el programa d'avui vos deixarem amb altre grup no tan famós del gènere. Això és Notch, quart disc de la banda Gentle Giant, i bé, vos deixem en ell. All in all, each man in all men, and all men in each man. He can see, she can see, can see, she can see whatever. You may know what I don't know, that I don't know it, but I can tell you so you will. Tell me all man in all men in each man. He can see, she can see, she can see whatever. You may know what I don't know, but I don't know it, but I can tell you so you will have to tell me all. It hurts him to think that she is hurting her by him. To think that she thinks he is hurting her by him. He is hurting him. She wants him to hurt. He wants him to get him to want to hurt. She pretends she wants him to get she pretends. Microcosmos. Bé, doncs així hem d'acomiadar el programa d'avui. Vos recordem que ens podeu seguir a les xarxes socials on trobareu més informació, actualitat, notícies, els programes tots a la carta per a que els escolteu en bucle un darrere l'altre a Instagram, Twitter i Facebook @microcosmos047 i a YouTube i a iVox al canal Microcosmos. També a radio.upv.es i a la 102.5 de la FM si esteu a València Capital i pilleu la sintonia. També a l'aplicació gratuïta UPV Comunica. Fins així el programa d'avui. A la producció està Sari Zorio i a la coordinació i redacció els que parlem en estos micros. David Leal, Joan Martín, moltes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies.
Gràcies. I a vosaltres gràcies per estar ahí, seguir-nos amb entusiasme i escoltar-nos cada setmana els nostres programes. La música està ahí, només hem de parar-nos i escoltar-la. Una salutació de qui els parla, Mario Torres Mas, i fins prompte. Salut i bona música. Adeu.